Per això és molt important que el dia 7 de juny expliquem a totes les persones, dones i homes, que ens creiem que això de la igualtat no és només una qüestió de les dones. A totes les persones que creiem, volem, defensem, treballem, lluitem perquè això sigui un treball de tothom. Quan la Mercè deia, i la Costi diu, sí, és la nostra dona a Europa, jo d'alguna manera em sento molt honrat. El que passa és que, lògicament, aquí no és una qüestió només de ser dona o de ser home, és una qüestió de creure-s'ho, és una qüestió de tenir-ho a l'ADN, és una qüestió d'assumir que això no és una responsabilitat de les dones, que han de discutir les dones, que han de parlar només les dones i que han de resoldre les dones. Assumim una responsabilitat social amb polítiques públiques que garanteixin que la possibilitat de combinar la vida familiar o la vida de mare amb la vida professional és compatible, però que també obligui, i ho dic amb tota la claredat del món, els homes a assumir la seva responsabilitat, perquè només per les vies incentivadores des del punt de vista, diguem allò, de la proposta, no ens en sortirem, no ens en sortim. Si no hi ha una obligació i, per tant, una responsabilitat de la societat a que això es faci, aquestes polítiques d'igualtat no passen de ser un paper mullat i un paper que, a més, cada vegada, segons qui mana, queda més passat de moda.